Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. Seiem en una cadira i recolzem correctament els peus a terra. Si és necessari, es pot posar una alça. L'esquena ha de quedar ben recolzada al respatller i hem de mirar endavant. En aquest exercici, agafem aire pel nas i el deixem anar per la boca lentament i de forma constant. Col·loquem les mans sobre els pits i per sota de les clavícules. Agafem aire pel nas, omplint els pulmons i dirigint l'aire a la part on tenim recolzades les mans. Traiem l'aire per la boca lentament. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.